Bueno. Bon dia. Primer agrair als organitzadors la invitació per poder donar el nostre punt de vista d'una part molt petita i justament jo crec que molt complementària a el que us ha comentat fins ara l'Alba. No? Donar una mica el punt de vista de l'executor i posar sobre la taula un dels projectes que jo crec que és més paradigmàtics dins del departament i que probablement poca gent fora dels que esteu implicats coneix de primera mà. Coneix probablement alguna de les problemàtiques, però poqueta cosa. Intentaré ser molt breu, per tant, passaré coses molt ràpides perquè la presentació la teniu i avui és dia de revetlla. D'aquesta primera jo em quedo amb les tres primeres línies, que és quin és l'origen del que us explicaré, que bàsicament és el projecte UNEIX. El projecte UNEIX és un projecte que va néixer quan el professor Mascolell, en aquell moment conseller Mascolell, va posar en marxa una de les actuacions més emblemàtiques al nostre sistema de RMSD en els darrers anys. El director general abans us ha comentat la implantació del programa ICREA i la creació dels centres de recerca, però va haver-hi una tercera actuació que és molt poc coneguda i que va ser impulsada també en el mateix moment amb una persona que venia d'IDESCAT, per tant, amb una persona que tenia, diguem-ne, la base de la estadística, de la recollida de dades, bàsicament, com era el Joan Bravo, i el va posar al front d'aquest projecte. És un projecte que ha sigut un projecte de back office, per tant, no ha sigut molt públic, no ha estat molt, diguem-ne, sobre la taula, perquè era, bàsicament, un projecte de tenir dades, recollir dades. Teniu la presentació, per tant, m'estalvio el text. Bàsicament, el projecte UNEIX recolleix dades. Originalment van començar a ser dades de docència, perquè bàsicament era recollir informació de les universitats, dels estudiants, dels estudis. Es van ampliant amb costos, es van ampliant amb temes de preinscripció, de llenguatges, de plans d'ordenació acadèmica, 50.000 coses, molta informació. I sempre, sempre des del principi, es va buscar la referència. Es va buscar la referència de Frascati, es va buscar la referència d'Oslo, es va buscar la referència en patents últimament, per exemple, també de l'OCDE, la de Canberra, que està molt utilitzada també en l'àmbit universitat. Per tant, sempre s'ha buscat una referència internacional a l'hora de definir com recollim les dades. Jo aquí sí que em posiciono en un lloc completament diferent. Fins ara hem parlat d'indicadors, hem parlat de l'executor, ara jo em poso a la pell del finançador, jo em poso a la pell de l'executor, de la gent que executa RMSDMSI, i quan tenim que recollir les dades, quines definicions fem d'aquestes coses? I els manuals aquests de l'OCDE bàsicament ens servien per agafar aquestes referències. Hi ha un punt essencial que jo també comentaré una miqueta més endavant, que era tot aquest procés d'implantació d'aquest sistema de recollida de dades i, per tant, de què recollim i com ho recollim, es va fer des del primer moment sempre amb el 100% de consens. Quan estava en l'àmbit universitats, es feia amb el 100% de consens de les universitats, quan s'ha fet amb els centres, s'ha fet amb el 100% de consens amb els centres de recerca. Aquí teniu una miqueta el sistema, que ja heu vist, us ha comentat amb el DGR4 dades. També us voldria donar dues dades tècniques d'aquest data warehouse actualment, què significa. Tenim aproximadament uns 395 milions de registres, que no són pocs. De tot el sistema, per tant, universitats, estudiants, de tot. De l'àmbit de recerca no arriba als 7 milions, 6,75 milions. Amb dades bàsiques, penseu que les dades que introduïm són dades textuals, és informació que és texta, res més. Tot el data warehouse en aquests moments m'han proporcionat una dada que està al proper als 62 gigabytes d'informació. Per tant, diguem-ne que tenim força informació acumulada. Parlant ja de recerca, bàsicament, i aquestes dades també no les comentarem, senzillament ja teniu les dades que estem recollint de recerca, que bàsicament són els recursos humans, és a dir, quanta gent tenim treballant al sistema fent recerca i desenvolupament. El sistema vull dir universitats i centres de recerca. Grups de recerca, això de moment no és només ho informa les universitats, els centres encara no hem entrat. Els inputs competitius i no competitius, les spin-off, els assajos clínics, que això és una cosa absolutament excepcional i farem una part més endavant. I bàsicament això el que ens serveix és per donar dades agregades al sistema. Dades com les que teniu aquí. Quanta gent tenim treballant a les universitats, quanta gent tenim treballant als centres de recerca, quanta gent tenim treballant als centres de recerca de l'àmbit salut. I aquí tenim unes xifres, l'any 2015 unes 33.000 persones.
Això són persones, no són equivalents a jornada completa. És important això perquè després, per exemple, aquí sota tenim una altra taula que ens diu d'aquestes persones, quantes persones que estan treballant als centres pertanyen a la universitat o pertanyen a un hospital. Per tant, diguem-ne, tenim un nivell de desagregació, una granularitat molt fina. Però el que ens permet fer d'entrada és agregar informació. Fixeu-vos que no estem parlant en cap moment d'indicadors. Estem parlant senzillament de dades bàsiques que el que ens permet és agrupar i poder donar primeres respostes. Aquí teniu un altre exemple. Per exemple, aquí teniu una taula amb els ingressos competitius i no competitius de les universitats, els centres de salut i els centres de recerca que no són de l'àmbit salut. I el mateix, les tenim desagregades. I fixeu-vos que hem vist Frascati i mireu l'origen dels fons, això és Frascati pur. És a dir, aquest és una mica l'exemple de per què vam recollir les dades utilitzant criteris Frascati, perquè després els finançadors poguessin agafar aquestes dades i les poguessin utilitzar per fer els seus agregats, i nosaltres ens hem adaptat. Una altra qüestió important és que aquest data warehouse ha crescut també de forma pròpia. Una de les dades que jo crec que és més important és justament aquesta taula d'aquí, la d'assajos clínics. Això va ser arrel d'una col·laboració amb el Departament de Salut de fa 3 anys, si no me'n recordo malament. Vam decidir incorporar tota la informació dels assajos clínics que es feien a Catalunya per part dels centres de recerca. Les universitats no poden fer assajos clínics, només es poden fer justament en l'àmbit dels hospitals i, per tant, diguem-ne, només els centres hospitalaris vinculats a hospitals podien fer assajos clínics. I, per exemple, tenim xifres com en aquests moments sabem que hi ha 1.900.000 pacients que estan fent assajos clínics a Catalunya i que tenim uns 5.800 assajos clínics vius. I no solament tenim aquesta dada, sinó que tenim totes les dades d'aquest assaig clínic. A quina àrea terapèutica pertanyen, a quina especialitat, etc. Això és el resum de bàsicament el que és un eix. Un eix és un conjunt d'entitats que proporcionen dades a un servidor comú i a partir d'aquí fem explotacions. Explotacions, algunes d'elles no públiques. Aquest, la part de dalt és el sistema, el quadre de comandament que es fa servir al SUR, que explota directament les dades d'un eix. El segon sí que és una part pública, que és la part que veieu universitats i recerca en temes de preinscripció, per exemple, per orientació, per orientar els propers, els futurs estudiants, quines carreres sapiguen, les tasses d'abandonament que tenen, les carreres, etc, etc. I una tercera part, que és la que veieu els tècnics, que bàsicament són els fulls d'explotació de les dades. Respecte al sector, als centres de recerca, senzillament, pels que no ho conegueu, tenim un sistema molt plural de centres de recerca, tenim 41, de fet aquesta xifra està malament, hem tancat un justament fa poc, per tant això també és una bona notícia, sabem crear coses i també les sabem tancar, jo crec que això és molt important, de molts àmbits diferents, per tant des d'humanitat, ciències socials, ciències de la vida, enginyeries, tots els àmbits de la ciència, i a més una cosa molt important, els tenim molt repartits pel territori i a més una de les característiques dels centres de recerca és que en el seu patronat tenen almenys una universitat, per tant tots estan ubicats en campus universitaris. Per tant, això que comentava el DGR també al principi, no? De la interacció entre universitats i centres, això és una cosa que ja, jo crec que tindríem que tindre superat, malgrat que a vegades amb algunes discussions sembla que no ho tinguem. Respecte a la implantació de tot aquest sistema amb el centre de cerca, a les universitats les dades de recerca es van integrar a un eix, al Data Warehouse, l'any 2007, 3 anys abans que es fes amb els centres de recerca. Els centres de recerca van començar a integrar l'any 2010. Va haver-hi un impuls molt important, que és el que us he comentat, per part del Departament de Salut, amb un projecte que tenien de crear un Data Warehouse propi, partint de dades de recerca pròpia. El que vam aconseguir va ser col·laborar entre els dos departaments i el que van ser va ser, es van afegir al projecte d'UNEIS i, per tant, van afegir els recursos de forma conjunta. I no solament hem aconseguit això, sinó que dintre del Data Warehouse ara tenim les dades de les 12 universitats, les 7 públiques més les privades, més els 41 centres de recerca, més l'IDIAP, l'Institut d'Atenció Primària, Goligurina, el Parc Taulí, i aquest any concretament començarem a introduir les dades de la Fundació Clínic. És a dir, fins ara sabeu que al voltant de l'Hospital Clínic hi havia la Fundació Clínic, l'IDIAP, és a dir, hi havia un núvol d'institucions i hem aconseguit que, diguem-ne, es vagin integrant a poc a poc. Tenim la problemàtica normal, i veieu que el normal està entre cometes, de relació amb 7 universitats públiques i 5 departaments de la Generalitat. Per tant, cada vegada que hi ha canvis a les universitats, cada vegada que hi ha canvis als departaments, significa no començar de zero, però d'alguna manera tindrà que treballar tota aquesta informació cada cop amb tots els equips rectorals, institucionals, etc.
En aquests moments tenim les dades de recerca del 95% dels centres de l'àmbit salut i una mitjana d'un 70% de la resta de centres. Estem treballant intensament. L'any 2016 hi havia l'objectiu de fer el 90%, no l'hem assolit, l'hem passat en aquest any, aquest indicador. I bàsicament per què? Pues perquè aquestes dades les fem servir per això que teniu aquí. Agregació sistemàtica de dades, anàlisi de tendències preses de decisions, els quadres de comandament de la Secretaria d'Universitat. Hi ha una part que s'està fent servir per fer o per dividir o per repartir una part del finançament de les universitats vinculat a recerca i s'està fent a través d'aquestes dades. El mateix està fent el Departament de Salut. El projecte Cirex, que és una central de resultats de l'àmbit salut, que es presenta, a més, si no m'equivoco, la setmana per acabar els resultats, les dades surten d'aquest data warehouse. Biocat està explotant dades d'aquest data warehouse també. Els centres de recerca s'avaluen cada 4 anys. L'objectiu és que les avaluacions d'aquests centres es facin a partir de les dades que tinguem aquí, una part, però que les dades que tenim ja no les tornem a demanar una altra vegada. I el que estem fent també és amb els contractes programa que tenim la Direcció General de Recerca amb els centres, estem fent servir també aquestes dades. El futur, evidentment, és clar. És a dir, aquí teniu un exemple que és les famoses enquestes de l'INE, vale, que feu com a executors, que poguéssim treballar a partir d'aquestes dades perquè els criteris són els mateixos, i sobretot que aquestes siguin les dades, i és una mica l'objectiu d'aquest Data Warehouse, que sigui les dades de referència per elaborar indicadors i les mètriques que fem servir a partir d'ara. Problemàtiques específiques. Tenim un sistema complex, heterogeni, variant, canviant, per tant necessitem adaptació. Nosaltres sempre recollim la dada de l'executor i això és molt important. Necessitem recolzament sostingut, tant institucionalment com també dins de cada institució. Les universitats ho tenen més bé perquè tenen unes estructures més estabilitzades. Els centres de recerca, els tècnics que estan treballant amb aquestes dades, tenen una rotació altíssima. I penseu que amb les universitats tenim 7 interlocutors, però amb els centres tenim 42 interlocutors. Per tant, diguem-ne, la problemàtica és molt complexa des d'aquest punt de vista. Cal estabilitzar el sistema amb aquesta visió. Necessitem integrar les necessitats dels finançadors perquè el matching sigui més fàcil i necessitem integrar informació pública que ja tenim a les bases de dades. Per exemple, a Acció, a la Gaur, a Icrea. O sigui, tota aquesta informació no té cap sentit demanar-li a una universitat quants o a Beatriu de Pinós se li ha concedit a la Generalitat si ja ho tenim via Gaur. És a dir, si jo que he concedit a la Beatriu de Pinós no sé a qui ja l'he aconseguit, més val que pleguem. I respecte als manuals, hi ha una cosa claríssima, necessitem des del punt de vista d'executor, i ho estem demanant des de fa temps, una especificació o una classificació de recursos humans. És a dir, nosaltres estem treballant sempre amb 3 grans agrupacions, que són els investigadors, personal de suport i personal de gestió o d'administració. No és suficient, necessitem més detall. Amb algun manual de Frascat i amb les versions originals hi havia alguna referència que no ens servia, i necessitem, i estem esperant també que la Unió Europea defineixi la seva classificació de carrera científica. En el moment que això existeixi, nosaltres ho intentarem adaptar. De moment estem passant de puntetes per sobre. Necessitem també referència respecte a dades de transferència i a dades d'outreach. Això és importantíssim. Per poder elaborar indicadors de transferència i per poder elaborar mètriques de transferència o d'outreach, necessitem saber quines dades necessitem recollir. Per tant, el primer que necessitem és que algú ens digui quines dades necessitem recollir per poder-les començar a recollir. I a partir d'aquí que els que elaboreu o els que elaboren indicadors o mètriques els facin servir. Jo avui ja acabo aquí. Mira.